Organitzem les curses d'orientació a diferents ubicacions perquè tenim 3 nivells, ho fem amb els de tercer, amb 5è i després amb primer d'ESO, que és el que estem fent avui. Venen a la sortida, nosaltres els entreguem un mapa i una targeta electrònica, és un xip, marquen la sortida, tenen un recorregut i un cop han fet tot aquest recorregut, que l'han de fer amb ordre i trobar els controls que els hi toquen, doncs tenen la fita d'arribada. Prèviament a organitzar les curses, als professors els hi fem una formació. Ells tenen també preparades unes unitats didàctiques que han de treballar als seus instituts o a les escoles i aleshores nosaltres som la part organitzativa quan venen a fer l'activitat final, que és la cursa d'orientació, totes les fites amb mapes, etc. Els objectius aquí és, primer, que coneguin les curses d'orientació, l'esport en si, les normes, que puguin participar en una cursa tal com és federada i després tots els valors que tenen a les curses d'orientació, que és el respecte al medi natural, en aquest cas, com que ho fan amb equips de 3, el respecte entre ells i la solidaritat. Un cop ja han participat aquí les curses, nosaltres els hi passem tot el que és el calendari de curses escolars, que es fan en cap de setmana i així ells poden tornar a conèixer una mica l'esport federat i amb ganes que en un futur trobem més d'un federat i participant a les copes catalanes. Les cites estan molt ben repartides per l'espai i ha sigut molt divertit per mi. Ha sigut molt guai. Ens hem entès tots i ha sortit molt bé. Jo repetiria.